Suposo que ara mateix et deus sentir com una granota acabada de sortir de l'oasi català. És possible. Tens la mirada d'aquell a qui li han fet creure que si el DNI hi posa Espanya, has d'animar la roja. Irònicament, tot plegat no dista tant de la realitat. Creus en la llibertat, Nel? No, Per què no? crec que la llibertat és una utopia, és més viable avançar dins l'Espanya plural. Sé exactament a què et refereixes. T'explicaré per què ets aquí. Ets aquí perquè intueixes alguna cosa, tot i que no saps ben bé què és. Ha sigut així durant tota la teva vida. Alguna cosa no funciona dins l'estat espanyol. No saps què és, però ho tens clavat al cap i és a punt de fer-te tornar boig. Aquesta sensació t'ha portat fins a mi. Saps de què et parlo? De la independència? T'agradaria realment saber què és? Dins l'estat espanyol mai podrem desenvolupar-nos. Ens seguiran prenent el 10% del nostre producte interior brut pels segles dels segles i encara haurem de seguir suportant els insults de la caverna mediàtica. Tot i així, sempre hi haurà gent disposada a vendre que el futur és el federalisme o que els espanyols ens concediran el concert econòmic. Ho faran tot per tal que no coneguis la veritat. Quina veritat? Que si fóssim independents seríem el quart país de la Unió Europea en renda per càpita. Amb els diners que ens deixarien de robar podríem fer un hospital cada dia i tenir autopistes gratuïtes. Tenint un estat propi passaríem a ser el nostre representant al món i amos del nostre destí. Per desgràcia, en el temps que dura aquest gat, no et puc explicar tot el que comportaria la independència. Has de veure-la amb els teus propis ulls. Però tens una oportunitat única per saber-ne més. Si prens la pastilla blava, seguiràs donant suport a partits unionistes i la granota tornarà a xipollejar dins l'oasi català. Si prens la pastilla vermella, el dia 12 de novembre a les 8 del vespre, tindràs l'oportunitat de seguir escoltant les propostes de solidaritat catalana al Palau de Congressos de Tarragona. Recorda, ens hi juguem molt. Suma't a Solidaritat Catalana.